Porque sabemos lo que te gusta, te traemos las papas más sabrosas que encontrarás. Tenemos para ti hot dog, salchipapas, papi carne, papi pollo, completas y recompletas. Ahora con la bebida, a tu gusto, salchi hot dog, para chuparse los dedos. Poder desallotjar un habitatge ocupat en menys de 48 hores és l'objectiu de la proposta legislativa presentada aquest passat dimecres a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, un projecte que vol donar resposta al creixement d'ocupacions il·legals que s'està produint a l'estat espanyol, amb especial incidència en zones com Catalunya. La proposta està impulsada, entre d'altres, per la degana del Col·legi d'Advocats de Mataró, Maria Pastor, i la regidora del govern mataroní, l'advocada Núria Moreno. Entre els redactors d'aquest projecte també hi figura l'exdegà del Col·legi d'Advocats de Mataró, Juliana Beira, que explicava durant la presentació de la proposta que aquest canvi legislatiu busca principalment que els cossos policials puguin actuar ràpidament en aquelles ocupacions on no existeix un títol que acrediti la propietat o lloguer de l'immoble. Un canvi de llei que des del sector de l'advocacia consideren necessari i urgent per aconseguir que les persones que hagin vist ocupat el seu habitatge el puguin recuperar amb la màxima rapidesa possible. En aquest sentit, la degana del Col·legi d'Advocats de Mataró, Maria Pastor, va remarcar que l'actual el marc legal no compleix amb aquest objectiu i que això genera una percepció d'impunitat i indefensió a la ciutadania. Evitar que hi hagi el diente por diente, no? Agafar-nos la justícia per la nostra mà, ja sigui des del punt de vista dels propietaris o ja sigui des del punt de vista dels ocupants. És a dir, hem de posar ordre, l'administració de justícia ha de posar ordre. Hi ha eines actualment per fer-ho, no són eines àgils, és això en el que dedica la nostra proposta, és a dir, no és que no existeixin eines, no són eines àgils i són molt més àgils i molt més imaginatives les màfies que no pas l'administració de justícia per desocupar, torno a dir, per fer aquestes desocupacions il·legals, delinqüencials. La previsió és que el Col·legi d'Advocats de Barcelona faci arribar la proposta legislativa a tots els partits que conformen el Congrés dels Diputats perquè pugui ser debatuda i, si així es considera, aprovada.